benvingudes a totes a aquest acte central de Terrassa, de que ho guanyem. Totes sabem el que és un acte polític, però també sabem que aquest és un acte polític de la CUP. Sabem que portem un projecte que prové de les lluites col·lectives i no seríem el que som sense tenir clar la necessitat de que existeixin grups de persones que es dediquen a arribar allà on l'administració pública no arriba. El nostre projecte és un projecte col·lectiu, per això ens dediquem a escoltar la ciutadania, per tal de poder resoldre aquestes problemàtiques que ens enfrontem dia a dia. En definitiva, la CUP el que vol és respondre sempre a la demanda del poder popular i posar les institucions al servei d'aquest poder popular. És per això que ens hem volgut acompanyar per diferents moviments socials de la ciutat, per dues raons. La primera, omplir aquest espai de lluita i posar-li veu. I la segona, aprendre d'aquestes lluitadores quin és el camí de la lluita. Hem volgut també que ens acompanyin les nostres diputades, en les quals dipositem la confiança que en aquest nou cicle per guanyar tenen les eines suficients per assegurar i gestionar aquests drets bàsics que avui veiem amenaçats. Ha vingut l'Eulàlia, vindrà la Maria, però vindrà una mica més tard. De seguida arribarà perquè té altres compromisos, sabeu com és la campanya electoral. Sense més preàmbuls us passo a explicar quin és el funcionament de la vetllada. D'acord? Primer tenim els quatre convidats que de seguida us presentaré. Quan acabin, per qüestió de Covid i d'espai, aquestes quatre persones haurem de baixar, pujaran les diputades i acabarem l'acte amb una mica de taula rodona en la qual podem, totes les que vulguem participar, preguntar, opinar, doncs tindrem aquest espai. D'acord? A la taula tenim, per un costat, presentar-vos la Desiré, que ens farà la traducció a la llengua de signes, l'Emili Díaz, que ha participat des de l'inici a la taula de l'aigua de Terrassa i membre també de l'Observatori de l'aigua de Terrassa. La Núria Martí ha sigut infermera de Bota de Terrassa durant uns anys, uns pocs, deixem-ho dir, i actualment activista de Marea Blanca, la plataforma de defensa de la sanitat pública. Per ordre seria també la Sònia Jiménez, membre de la taula de l'aigua també. Dins d'aquesta taula de l'aigua és membre de la taula d'educació i pertany també a Dones d'Aigua. I per últim, perquè està al final, en Joan Tamayo, que és advocat al despatx Espai Humana a Terrassa, membre de l'Observatori dels Drets Socials de Terrassa, també membre de la Comissió de Defensa dels Drets Humans del Col·legi d'Advocats de Terrassa i, sobretot, membre de l'Institut de Drets Humans de Catalunya. Bé, us deixo amb ells quatre, començarem amb l'Emili, anirem en ordre i endavant. Bé, com molt bé ha dit el David, em dic Emili Díaz i represento la Taula de l'Aigua de Terrassa. Us explicaré una mica de manera molt ràpida, no miraré de no avorrir massa, el que és la Taula de l'Aigua, quan va néixer i fins a on estem. La Taula de l'Aigua de Terrassa és una plataforma ciutadana que va néixer el 2013 amb l'objectiu de denunciar i reivindicar la recuperació del control d'un servei bàsic essencial per la vida com és el subministrament de l'aigua a la nostra ciutat. Com potser ja sabeu, aquest subministrament ha estat des del 1941 i durant 75 anys més 2, o sigui 77 anys, gestionat per una empresa privada. Aquesta situació va fer aplegar-nos i conscienciar-nos de que calia engegar i reivindicar per tota la ciutat la demanda de remunicipalitzar la gestió d'aquest servei, que estava a 3 anys vista de la finalització
de la concessió a la gestió del subministrament a la ciutat i que cal recordar i no oblidar que sempre ha sigut de titularitat pública. També hem d'estar tots d'acord que estem parlant d'un servei essencial per la vida, o sigui, un servei com a dret bàsic. La constatació de tot això era per a nosaltres motiu suficient per legitimar aquesta demanda i mobilitzar-nos. Doncs no té res a veure amb la justícia social el fet d'externalitzar i fer negoci o mercantilitzar un dret bàsic, essencial, com és el subministrament de l'aigua. Com tots ja sabeu, l'any 2018, el 9 de desembre exactament, ho varen fer possible i es va engegar la nova etapa de recuperació i d'internalització en la gestió pública d'aquest servei. Data històrica, sens dubte, que cal dir que va ser possible gràcies a la lluita i la persistència durant 5 anys de la plataforma ciutadana Taula de l'Aigua, en el seu camí no sense dificultats cap a aquest objectiu. Evidentment no vam estar sols, no vam ser els únics, però sí que la nostra aportació, jo diria, i crec, sense equivocar-me, que va ser decisiva perquè això acabés sent de control i gestió directa municipal. Des d'aleshores han passat 2 anys en la nova forma de gestió directa municipal a través de la nova operadora, gestora del servei denominada Taigua. En aquest temps han passat, o cal ressaltar, 2 coses. Una negativa, que és l'actual crisi sanitària de la Covid-19, des de fa un any aproximadament, factor aquest que endarrereix processos i peticions, que potser dona la impressió de que no s'avança amb la urgència que tots voldríem. I l'altre en positiu, és la creació i constitució de l'Observatori de l'Aigua de Terrassa, la OAT, que diem, creat perquè sigui l'eina imprescindible i fonamental com a model de participació ciutadana. La OAT és un òrgan autònom municipal que té el seu propi reglament aprovat en ple municipal i té el seu pressupost anual i que recentment ha incorporat la persona alliberada necessària que fa les funcions de coordinadora de la OAT entre aquesta i l'administració i la ciutadania. Les funcions de la OAT i els seus objectius com a eina de participació estan vertebrats en els 13 principis que són les directrius que han de fer que aquest servei com a dret bàsic faci possible la garantia de la seva bona gestió. Aquests principis estan basats en 4 grans apartats o blocs que són sobre l'aigua com a dret humà, sobre l'aigua com a servei públic, sobre l'aigua com a control ciutadà, sobre l'eficiència i la sostenibilitat. També en les funcions de l'Observatori està elaborar propostes sobre la política de transparència del servei de l'aigua i del cicle de l'aigua en general i la proposta dels indicadors de control públic de seguiment en línia i d'avaluació, participar en la definició de la política municipal en la relació amb la nova cultura de l'aigua i desenvolupar accions acordades de manera coordinada en tots els serveis municipals. Proposar prioritats de les dotacions pressupostàries destinades al servei de l'aigua i avaluar-ne l'execució. Emetre acords, informes, estudis, propostes i publicacions. Emetre dictàmens a petició del ple municipal, el govern o el gestor del servei, que podran ser preceptius. Promoure i realitzar programes de formació i informació sobre la nova cultura de l'aigua. Promoure la màxima participació de les entitats de la ciutat. Canalitzar la participació, dinamitzar els processos de participació en l'àmbit del servei de l'aigua i avaluar les propostes ciutadanes que se'n derivin. Establir pràctiques de col·laboració i promoure el treball en xarxa en tots els actors. Participar en iniciatives relatives al cicle integral de l'aigua, tant pel que fa a la conca com als àmbits nacionals i estatals, per a la definició del marc legal i de la política de l'aigua. Proveir-se de les eines comunicatives necessàries. Gestionar els recursos. Vetllar pel bon funcionament dels equipaments. Per mirar de complir aquests 13 principis, els seus objectius i les funcions, hem creat grups de treball oberts a tothom que vulgui participar, amb la idea d'avançar i donar compliment a allò que com a ciutadania responsable tenim el deure i quasi, jo diria que l'obligació de gestionar per fer possible aquest dret bàsic. Els grups de treball, ara els relaciono a continuació, són el grup de control social, transparència i dret humà a l'aigua, el grup de petjada hídrica i economia circular, el grup d'indicadors, el grup de qualitat i sabor de l'aigua,
el grup de projectes europeus i fons de finançament, el grup de Taula d'Educació i el grup de Dones d'Aigua. Com he dit, tots aquests grups estan oberts a noves incorporacions i propostes, doncs de tots ells uns caminen amb més força i d'altres tenen més dificultats per avançar, per manca de participació. I per acabar, només dir que tenim operativa des de fa poc la pàgina web de l'OAT, on us convidem a que entreu i la visiteu. Doncs fins ara és l'eina de transparència que ens ajuda a donar a conèixer l'OAT, eina que de mica en mica l'anem ampliant i actualitzant i que ens permet tenir molta més informació de la que ara mateix jo us puc donar. Bé, jo acabaria aquí. En tot cas, dir una cosa que em sembla molt important i potser el company Joan podrà rebatre o no o dir que està d'acord, perquè ell en sap més que jo de drets humans i de drets en general. Jo crec que quan parlem de drets n'hi ha molts de drets, des dels subministres bàsics, com podria després ser serveis com educació, habitatge, cultura en general, bé, els que siguin i més. Però en tot cas, com a ciutadans, el que em sembla que és important és canviar la forma d'entendre que per nosaltres han de ser els drets. Jo entenc que els drets, el dret a l'accés a l'aigua és un dret, no pot ser que estigui regulat i deixat a mans d'uns governants que vulguin fer bé i que ho faran bé, suposo que ho faran bé, però que no pot ser. Nosaltres com a ciutadans estem obligats, és un deure que tenim, a destinar temps a la nostra vida perquè aquests serveis funcionin. Si no ho fem així i seguim mantenint aquesta, diríem, costum o cultura de delegar, doncs els serveis van com van. En la majoria dels casos ja sabem què passa, que la pressió privada entra i juga el seu rol. Bé, només que volia dir això i acabar la meva intervenció. Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, visca l'aigua. Bueno, a veure què us explico, perquè quasi tots ens coneixem. Mira, el primer que diria és retallar en sanitat és assassinat. Aquesta va ser la reivindicació més cridada per tothom durant l'anterior període. Totes les manifestacions deien el mateix, però en cap moment es va pensar fins a quin punt això era cert. I quan vèiem a la gent que es moria en les residències, que a finals de març es moria a l'hospital sense que hi hagués justificació, simplement perquè no hi havia ventiladors, no hi havia personal sanitari, llavors es va entendre el sentit de la reivindicació. Aquí les autoritats van ser, per ser fluixos, molt cabrones, perquè, mireu, el que van fer és cridar la població perquè sentíssim al carrer aplaudir el personal sanitari. Però després, què els van donar al personal sanitari? Una pagueta de merda que no va arribar ni a les senyores de la neteja, que estaven tot el dia fregant el terra i traient els bitxos de totes les superfícies. Aquesta és una de les qüestions. És a dir, retallar en sanitat és assassinat realment, perquè en aquest país s'han empleat suficients mitjans en investigació, en farmacèutiques i en educació com perquè en aquest moment poguéssim tenir alguna cosa públic que no estés privatitzat. Les autoritats, les de l'estat espanyol i les del no espanyol, és a dir, aquí, davant de la pandèmia, van fer una cosa molt prudent, penso que criminal, però molt prudent, que va ser esperar que poguessin fer els contractes de les EPIs amb les empreses privades. La gent
ja feia mascaretes a casa seva, com a locus, i sortien a aplaudir també per donar ànims a la situació. Però parlem de que el govern no va fer res d'això, sinó que va esperar a veure si la SEAT podia fer els ventiladors o l'empresa qual, després d'un contracte, pogués fer les mascaretes. A Terrassa us puc dir que tots coneixeu el passat tèxtil de Terrassa. Com és possible, li vaig dir a la regidora de Salut de Terrassa, com és possible que en tot Terrassa no trobem un rotllo de roba i uns enginyers capaços de fer unes mascaretes que protegeixin el personal sanitari? I no les vam trobar fins que no va sortir una empresa que va firmar un contracte. I jo diria que aquesta és una petita llegenda. Jo vaig fer l'esforç fins que ja no vaig poder dormir. Sabia que hi havia un grup de gent de Valls que estava fent peces de respirador, uns altres que feien per les 3D unes altres peces, però fins que no van sortir els contractes en les empreses no s'hi va posar mà. Bueno, això et dona una idea d'en quina situació estàvem. En quina situació vol dir que ara cada dia ens amenacen per la tele dient-nos que tancaran un munt d'empreses, però encara no tenim empreses que puguin fer ni productes farmacèutics, ni puguin fer mascaretes, ni puguin fer res. Havíeu vist una indefensió tal? Bueno, en el que respecta al personal sanitari, podem dir que la situació ha sigut molt catastròfica, perquè portàvem 10 anys de retallades en sous, de retallades en nombre de personal sanitari, de retallades en edificis, de retallades en tecnologia, és a dir, molts dels aparells ja estaven més obsolets. I no sé si heu trobat a faltar de retallades en investigació, de retallades en un centre director d'aquesta pandèmia que pogués actuar coordinadament. S'ho havien ventilat tot això, no feia falta tot això. I aquesta és tota aquesta i uns quants milers de morts és tot el que portem de moment de balanç. La plataforma ha lluitat des de les retallades de Boi Ruiz de Terrassa per diverses coses. Una, les llistes d'espera, que a Terrassa són les més altes dels promitjos de tot Catalunya. I això em sembla que ja ho saben tots els habitants de Terrassa en aquest moment, perquè ho hem dit i ho hem repetit. Hem lluitat perquè la sanitat, el sistema sanitari, no fos concertat. Hem dit, bueno, si algú es vol fer una intervenció privada que se la faci, però la pública i els medis públics han d'estar aquí i la privada amb els seus aparells i amb tot el que vulgui en un altre lloc. La pública és, i us recomano que no aneu a la privada si teniu algú gordo, us ho recomano, perquè no sabreu mai si us diuen que us operen per cobrar-vos o perquè us fa falta. És a dir, necessitem una sanitat pública 100%. I ens diuen, però això no es pot fer d'un dia per l'altre, però tampoc es pot fer com ho ha fet l'Aragonès o com ho pretenia fer l'Aragonès, anant al revés. En lloc de que cada vegada tinguéssim més part pública que privada, cada vegada tenim més part concertada i vergonyosament en aquest episodi de la pandèmia les UCI s'han pagat per ingrés a 43.000 euros, mentre que ha sigut el lloc on s'han pagat més de tot l'Estat. Ens hem manifestat un dia, 2 dies, 3 dies, 10 dies. Ara la gent té una mica més de por. Però encara ens haurem de manifestar molt més. I jo penso que cal una cosa que és molt important. Penso que cal que la població s'empoderi.
No pot ser que anem amb una pancarta que posi Sanitat pública 100% o en català o en francès, m'és igual, i que a la vegada quan anem al mostrador de l'hospital i ens diuen, o quan agafem el telèfon i ens diuen la visita tindrà telefònica, no digue, no, és que a mi m'ha de veure el metge. O quan l'administrativa et pregunti, escolti, què li passa? Tu no tens per què dir-li, m'ha sortit un gra al cul, justa. No, l'administrativa s'ocupa d'una altra cosa. A l'administrativa se li ha de dir, jo vull veure el meu metge de capçalera. Això se li ha de dir. I si t'atenen malament, s'ha de fer una reclamació, perquè quan vas al CatSalut et diuen que no hi ha reclamacions. Perquè la gent s'entera molt bé de quan ve algú i li pren la cartera, però no se'n donen compte encara en aquest moment, i sobretot quan no els hi passa res, de que ens estan robant el sistema de salut, aprofitant la pandèmia. I si no mireu la quantitat que ha augmentat les asseguradores privades. I què passa quan vas a una asseguradora privada? Oh, és que tinc un càncer, collons, i m'he de fer tal prova, tal altra. Sí, però un PET no li entra. Ah, no, i què em costarà un PET? 1.500 euros, per exemple, En aquest cas un PET sí, costa 1.500 euros. Un TAC costa menys. Estem perdent el sistema públic de salut i ens deixem robar sense aixecar la veu. I això vol dir que cada una de les persones que tingui aquest conflicte, nosaltres ho hem fet amb altres companys, presentar-se 6, 10 persones a atenció al client de mútua i dir aquesta persona per què està 5 dies a urgències. I això és una bona cosa, però tothom qui té la sensació de que no l'estan atenent correctament no és suficient en manifestar-se. S'ha de fer una reclamació, poseu-vos en contacte amb la plataforma i tirem endavant. Perquè una cosa molt important que ha dit el company al principi és que aquestes associacions, aquests moviments socials s'han muntat per lo que no fan les institucions. I jo afegiria, ni les institucions, ni els sindicats, la majoria d'ells, ni la majoria de partits que detenten el poder. Perquè, en definitiva, dona una sensació molt nefasta, i és que els polítics fan política, és a dir, es barallen entre ells per veure qui té més vots i continuen seient a la cadira. Els empresaris fan negoci, que és el que els toca, que per això són empresaris. I qui s'ocupa dels drets dels treballadors? Doncs com no ens en ocupem nosaltres, aquest és el problema. I nosaltres tenim una pandèmia i hem de mirar de no contagiar-nos. I com més grans, més ho hem de mirar. Però sí que no podem permanèixer impassibles, perquè la pandèmia pot durar encara tot un any. I no podem passar un any sense protestar. Hem de protestar en la mida en què puguem. I el de les reclamacions ho podem fer, salvant les distàncies i tot. A Terrassa hem fet una cosa que em sembla important, i és que ens vam posar en contacte amb els comitès d'empresa de mútua, d'hospital, quan dic hospital vull dir del Consorci i del Sant Llàtzer. I a partir d'aquí hem fet 16 punts reivindicatius que bàsicament podríem reduir en millorar les condicions en què es dona o sigui, pels treballadors i millorar l'atenció sanitària. I això vol dir visites telefòniques no, excepte quan són problemes administratius, augmentar el 25% d'inversió en l'atenció primària, obrir els camps d'Ullastrell, Viladecavalls, Floresta, les Planes, etc., que estan tancats. L'etcètera és més llarg, però bueno, potser no cal. I, per exemple, augmentar la inversió
en sanitat. És que no tenim diners, és que això no és Alemanya, ens diuen per la tele. Què m'esteu explicant? Però en canvi hem augmentat la partida de l'exèrcit. No són més importants les persones. I en quant a les vacunes, pel qui se'n vulgui posar, hem de saber que també és una vergonya nacional i internacional en aquest cas. Perquè, evidentment, la investigació de les vacunes no s'ha dut a terme amb diners privats. Això és evident. Però ara ens barallem com a animals per veure qui rentabilitza aquestes vacunes, que no sé si seran efectives o no, jo no me l'he posat de moment, però és així. Bueno, em sembla que ja us he donat prou la vara, però sí que voldria que el dimecres que ve, roda de premsa oberta dels comitès d'empresa, sanitat davant de l'Ajuntament. I ja ho sabeu, obrirem un canal de YouTube per a les reclamacions. Dimecres que ve és demà? Dimecres que ve és la setmana que ve. El dia 10 ja arriba. Voldria dir que totes les mobilitzacions que estem fent actualment a nivell de Terrassa, i això és molt important, tenen la presència del Consell d'Entitats i de les associacions que el composen, la presència total o parcial, però vamos, que sí, i que això és molt important, i que realment a Terrassa, quan s'aixequi una mica la veda per la qüestió de la pandèmia, penso que ens hem de plantejar com arribem més als barris i eixamplem aquesta quantitat de gent que estigui i que es mobilitzi pels drets socials. Doncs bona tarda a totes. Se'm sent bé? Sí? Val. Doncs nosaltres vinc a representació de Dones d'Aigua, també soc de la taula de l'aigua, com bé ha dit el company. Dir-vos que Dones d'Aigua va néixer les mobilitzacions per la mobilització cap a la gestió pública de l'aigua. Nosaltres, com a Dones d'Aigua, seré bastant sintètica per no avorrir-vos, perquè moltes de les coses que jo volia dir, moltes ja les ha dit el company Emili. Les Dones d'Aigua defensem l'aigua com a dret humà, mai com a mercaderia. Aleshores, ens sembla que és un dret humà a defensar i hem de defensar l'accés universal. Les Nacions Unides ja van acceptar o van promulgar que l'aigua era un dret humà i que 100 litres d'aigua mínim dia per persona havien d'estar assegurades, independentment del nivell adquisitiu o de les dificultats. És a dir, que ningú es pot quedar sense aigua per qüestions econòmiques. També les dones defensem i volem posar sobre la taula diferents lluites arreu del món per a l'accés a l'aigua, que moltes vegades estan liderades per dones, per la qüestió que totes sabem i de qüestió de gènere, que les tasques domèstiques han estat associades al rol femení, als rols femenins. Aleshores, volem posar sobre la taula moltes lluites que hi ha arreu del món, les lluites per l'ecologisme, la justícia social, i totes van molt lligades a les activitats que fan les grans empreses extractives. Llavors volem defensar i volem posar, perquè tothom conegui, algunes d'aquestes lluites arreu del món en referència a l'aigua. Què més? Les Dones d'Aigua també volem construir democràcia. Volem construir una democràcia participativa més enllà de la democràcia representativa a la que estem acostumats, que és d'anar a votar cada 4 anys i aquí queda tot. Nosaltres creiem que hem de canviar això. Per això, en aquests moments, al marge d'altres activitats que fem, col·laborem en la construcció de l'OAT, l'Observatori de l'Aigua de Terrassa, precisament per començar a construir un model diferent de democràcia, perquè creiem que els béns comuns i l'aigua és un bé essencialíssim per la vida.
Han de ser tractats no com una mercaderia, com us deia, i aleshores necessitem arribar a construir una manera de fer cogovernança. És a dir, la ciutadania ens hem de sentir corresponsables i treballar colze a colze amb els electes i a més amb els gestors d'aquesta aigua, que nosaltres defensem que siguin gestors públics, més enllà d'altres fórmules com pot ser la mixta, perquè no creiem que una gestió mixta pugui ser transparent. Aleshores, un cop aconseguida una gestió pública, volem que a més sigui una gestió coparticipada, cogovernar els béns essencials. Aleshores, com que estem en aquesta construcció d'aquest OAT, creiem que aquest organisme que estem creant és un organisme de participació, de control social i de creació de coneixement. Nosaltres hi hem d'estar aquí. Quan la ciutadania s'ha d'empoderar o ha de ser part d'aquesta cogovernança, ho ha de fer des d'una posició de coneixement. No totes les persones tenim tots els coneixements. Aleshores, què hem de fer? Formar-nos. Per això l'OAT ha de ser un instrument de formació i de creació i difusió de la nova cultura de l'aigua. Necessitem, doncs, com us deia, estar aquí dintre i nosaltres estem col·laborant amb diferents dels grups que ha comentat l'Emili. El grup de dret humà a l'aigua, el grup de control social, el grup de qualitat de l'aigua i estem a la taula d'educació. Perquè creiem que l'activitat pedagògica és molt important. La ciutadania ha de conèixer i ha de saber. No és només que l'aigua ens ve a l'aixeta i ja està, sinó que nosaltres hem de ser corresponsables i més amb un bé tan essencial que, com ja sabeu, molt aviat ja està entrant en el mercat de futurs i que és un perill increïble que la immensa majoria de la gent no sap o no sap què vol dir o no sap que això passarà en fi, que tenim una tasca per endavant molt important i que us convido a tots i a totes a que col·laboreu. La sanitat és imprescindible, l'aigua també i bueno, aleshores comentar-vos una miqueta, no m'allargaré gaire, unes quantes de les activitats que fem a través de la taula d'educació. Estem anant per les escoles explicant un conte teatralitzat que és el conte de la princesa de l'aigua. També passem un documental que es diu Damas Azules, que és de les lluites a Cajamarca quan a les empreses extractives de l'or que contaminen tant els rius i les dones, tota aquella lluita que tenen, i hem construït un PowerPoint perquè els professors puguin treballar amb l'alumnat. Tenim una exposició que està tenint molt èxit i que està recorrent tots els instituts i diverses escoles de Terrassa, que és una exposició que es diu Té gènere l'aigua, en què expliquem diferents coses en relació a l'aigua, ara no m'extendré. I una cosa, un projecte molt interessant que hem estat un any treballant i que està a punt de veure la llum i que aviat suposo que presentarem en societat dintre de les limitacions que la pandèmia ens està portant, però hem construït, o estem quasi a punt d'acabar un projecte que es diu la maleta pedagògica de l'aigua. I estem molt contentes perquè serà una maleta que serà un material que quedarà un dels materials que tindrà l'Observatori de l'Aigua i que totes les escoles podran fer servir i que està constituït per dues maletes, una plena de llibres per difondre aquests valors que nosaltres creiem en quant a democràcia, justícia social, diferents valors que van en la línia dels 13 principis en els que volem que la gestió de l'aigua siguin... Nosaltres creiem que han d'haver 13 principis rectors de la gestió i aquests 13 principis i els principis de la cultura nova de l'aigua els volem transmetre a través de tots aquests llibres que hem posat en aquesta maleta. I una segona, és una maleta però són dues maletes perquè no cabia tot en una, i una d'elles conté uns quants jocs, uns puzzles, un joc de l'aigua adaptat a la nostra ciutat que
que serà molt interessant perquè hi ha les fonts de Terrassa, ja està adaptat a la nostra realitat, perquè els nanos comencin a sentir parlar de transparència, de governança de l'aigua, de sostenibilitat, de bé comú i aquestes coses, no? Un altre joc és un joc que es diu Ship Shap, un altre l'Splash, és a dir, que hem estat treballant en un projecte educatiu que serà molt bonic i que, bueno, ja us el farem conèixer. Què més fem les dones de l'aigua? Doncs les dones de l'aigua, les dones d'aigua, fins jo ho dic malament, creem xarxa amb altres dones de Terrassa i de fora de Terrassa. Ja tenim unes companyes a Barcelona que són dones d'aigua de Barcelona. I aquí a Terrassa hem participat i participem des de fa 2 anys, aquest serà el tercer, amb les jornades d'economia feminista. També sempre intentem relacionar-ho amb l'aigua, fem alguns passis, també estem amb la Setmana del Medi Ambient, en fi, que per nosaltres és molt important posar en valor que la ciutadania conegui els valors que hi ha al voltant de la nova cultura de l'aigua, i creiem que col·laborant amb l'Observatori, que és l'instrument que volem que sigui un instrument potent i que funcioni perquè la gestió de l'aigua realment sigui eficient, eficaç, sostenible, i que ningú parli en termes de benefici quan es parla d'aigua. Sí d'eficiència, però no de beneficis. I jo crec que ho deixaria aquí. Segur que us diria moltes més coses, però bueno, ja està. Bé, bona tarda a tothom i a totes i a tots. Jo vinc una mica aquí a donar la veu a totes aquelles persones, bàsicament, que dia a dia estem en l'àmbit del dret, per exemple, advocats, advocades, que n'hi ha molt poquetes, ja us ho dic, que s'estan trencant les banyes cada dia defensant els drets, salvant gent de les seves cases, salvant la dignitat d'aquestes persones. Una mica aquests activistes que cada dia estan fent una feina invisible però molt important i molt necessària. A Terrassa tenim la sort de tenir ja fa temps el Consell d'Entitats d'Acció Ciutadana, que agrupa entitats i grups de la ciutat que gràcies a ells s'han fet 2 parlaments ciutadans ja. Un espai de trobada dintre del Consell, que és Espai Drets, on conflueixen persones i entitats que volen teixir complicitats a la ciutat pel tema dels drets humans. Tenim una síndica de greuges que està fent molta feina en l'àmbit de la defensa dels drets dels ciutadans i ciutadanes. És l'única ciutat de Catalunya, de l'Estat, i creiem que d'Europa, no tenim de moment altres notificacions, que té una comissió ciutadana de seguiment de la Carta Europea de Defensa dels Drets Humans a la ciutat, aprovada per més de 400 ciutats d'Europa l'any 2000, i que l'Ajuntament de Terrassa, entre altres, tenia amb un calaix sense fer servir. Bé, tot això són valors positius que els hem de promoure, perquè és bàsic, o sigui, no n'hi ha prou amb tenir uns escons com a partit polític en una institució que sabem que no funciona com a nosaltres ens agradaria. No n'hi ha prou sense un poder popular. Aquí m'agrada venir que em convideu a la CUP, perquè és que si tinc alguna esperança, poques, és treballar en espais que em recordin a l'esquerra que jo vaig algun dia somiar i que em van treure del cap de seguida, amb espais com aquest en què es parla de poder popular, on es parla de trencar el sistema, perquè desenganyem-nos, s'ha de trencar el sistema, és que no n'hi ha d'altre. La pandèmia què ens ha fet? Ens ha fet obrir els ulls encara més, per desgràcia, i ens ha obert el llibre amb totes les planes, i ara resulta que ens n'adonem que estem en un sistema
que no ens ha tractat mai com a ciutadans ni com a persones, sinó com a usuaris o súbdits. Ara som usuaris, usuàries de Netflix, d'internet, de no sé què, de no sé quan, i on està la qualitat humana de sers humans, ciutadans, ciutadanes que reivindiquem el dret a la ciutat, els drets bàsics de les persones? Això està tret dels nostres caps. Ahir llegia una dada impressionant, que a l'estat espanyol l'any 2020 es van tancar 226 biblioteques públiques. O sigui, ja no fan falta biblioteques públiques, ja ens masteguen el cap i la ment per altres vies i cada vegada som menys autònoms i més predisposats a el que disposa aquest sistema que ja tenim, que s'ha de trencar. S'ha de trencar. I com es trenca el sistema? Em direu, bueno, aquí està la gràcia del tema, no? Com us deia abans, el que cal és fomentar la participació ciutadana, fer veure a la gent que la democràcia real, participativa, no és aquesta democràcia que ens venen, que no n'hi ha prou en que la CUP o altres partits treguin un bon resultat, que ojalà tregui un bon resultat la CUP, no? Però que no n'hi ha prou amb això, que cal teixir molta força ciutadana, perquè si no, no aixecarem el moviment popular que necessitem aixecar. No violent, evidentment, no estic cridant a la revolta armada, de moment. Un moviment popular no violent, evidentment, que és el que fa falta. I totes aquestes iniciatives que aquí els companys, companyes han explicat, que hi ha molta gent que cada dia individualment, insensiblement, o sigui, invisiblement estan lluitant, s'ha de reforçar. Penseu-hi en això, s'ha de reforçar. Fa falta gent. I que les institucions, o sigui, quan tenim unes institucions que veiem que no serveixen, abans d'ahir el Parlament Europeu va aprovar una moció per majoria que deia que l'accés a l'habitatge adequat hauria de ser un dret fonamental a la Unió Europea. I ho aprova un Parlament Europeu. I llavors la lletra petita diu, clar, això no és vinculant pels governs dels estats. Llavors, què fa el Parlament Europeu? Què fan els parlaments? Per què serveixen? Perquè jo dijous tinc que anar a parar un desahuci a defensar una família als jutjats d'aquí a Terrassa. Bueno, cada setmana em vaig a 2 o 3, defensant famílies que els treuen de casa seva, unes empreses fantasma invisibilitzades totalment, perquè les entitats bancàries, les entitats financeres ja no donen la cara. CaixaBank ja no dona la cara, només dona la cara bona, Fundació, Parlem, no sé què, però té uns satèl·lits que li fan la feina bruta, i la Caixa en aquests moments és qui està traient més famílies de casa seva. Hi hagi pandèmia o no hi hagi pandèmia, hi hagi decret d'estat d'alarma o no hi hagi decret d'estat d'alarma, és igual. I estan intentant pressionar els jutges i m'envien cartes, estic demanant als jutges que parin un desahuci posant un decret català, un decret espanyol que diu que s'han de parar els desahucis, i per darrere ve el de CaixaBank dient-li al jutge que no en faci cas, que això és una qüestió administrativa, que no ha de parar aquest desahuci. I això està passant aquí, mentre estem distrets i distretes amb altres tonteries. Per tant, ens hem de qüestionar això. Serveixen les institucions aquestes? Per tant, les hem de canviar. Si teniu ocasió, llegiu un article que ha publicat fa poc una activista fantàstica que tenim, una advocada que es diu Laia Serra, que es diu Suïcidi processal. Val la pena, val la pena. Explica la Laia com són víctimes, tots els que són víctimes de la repressió d'aquest estat,
molts joves, moltes joves, que ja portem mesos, cauen en el forat d'unes institucions i d'un sistema judicial i de normes pervers que a sobre que han patit la repressió no se'ls reconeix els seus drets i han de baixar-se els pantalons per poder tenir llibertat. Això està passant invisible, és invisible, està passant. Per tant, podria seguir perquè el tema dels drets, voldria dir que el tema dels drets, que nosaltres els que treballem en tema de drets humans, fa uns anys se'ns equiparava, el tema de drets humans era, mira, aquest és un activista de drets humans, deu ser de l'Església, o deu ser de Càritas, o deu ser d'alguna organització d'aquestes. Han canviat molt les coses, perquè les victòries que aconseguim és quan demostrem o intentem demostrar que si no hi ha un sistema de drets humans que és la base de la convivència, no hi pot haver res més. O sigui, si no hi ha drets humans, no hi ha dignitat. I els drets humans no ens els regalen, no ens els regala ningú. Els tenim, per tant, hem de conquerir-los. Mentre no tinguem clar això, que fa falta un sistema de valors i drets humans, ja des de petits fins a grans, a tots els àmbits, i que hem de treballar perquè això sigui així, perquè es faci realitat la frase de la Mafalda. La Mafalda deia, seria ideal tenir el cap i el cervell, el pit i... tenir el cor al cap i el cervell al pit, ara, perquè així pensarem amb amor i estimarem amb saviesa. Fixeu-vos aquesta frase de la Mafalda, la gran filòsofa, i penseu-hi, perquè si no, doncs no ens en sortirem, Per tant, repeteixo, és important tenir clar això i ens agrada molt venir aquí perquè com a mínim vosaltres o la gent que està a l'entorn vostre es planteja coses, reptes molt més enllà de poder guanyar unes eleccions i guanyar uns escons i reduir-se després en el mateix poder que ho assumeix i ho absorbeix tot. Això no ho perdeu mai. O sigui, si algun sentit té lluitar avui dia és per canviar-ho tot. I bé, gràcies per haver-me escoltat i que tingueu molta sort. No cal presentació, tenim aquí davant amb vosaltres l'Eulàlia Reguant, és matemàtica i activista des de les èpoques de la facultat, va ser membre de Justícia i Pau i exdiputada al Parlament de Catalunya per la CUP Crida Constituent durant la 11a legislatura i enguany el número 3 de la llista que guanyem per Barcelona. Com vulguis. Bé, doncs, moltes gràcies i moltes gràcies abans, jo crec també per la taula d'abans, perquè molt probablement no s'entendria el que venim a fer o el que volem fer sense que hi hagi espais i moviments i col·lectius que posin al centre la lluita per la garantia dels drets bàsics i fonamentals. Ho deia el Joan, que la institució per si sola no soluciona les coses i, per tant, posar en valor, però posar com a punta de llança els moviments i els col·lectius és clau per entendre la necessària transformació que cal. Llavors, jo només per posar una mica en context i explicar després, molt breument o esquemàticament,
què ha vingut a fer o què vol fer i què creu que s'ha de fer la CUP, no? en aquestes eleccions i sobretot en el cicle que s'obre. No? Però per una mica posar en context i tenir en compte coses que han anat sortint prèviament. La crisi de la Covid o el que hem viscut aquest darrer any ha posat de manifest, no? O ha fet aflorar una cosa que en certa manera sabíem, però que potser ens pensàvem que ja estava una mica més superada, no? Però que vivim una triple o quàdruple crisi. Una crisi social, una crisi econòmica, una crisi ecològica i una crisi democràtica. No? I aquestes 4 crisis que en diferent mesura existien prèviament a la pandèmia ara han aflorat, no? I generen les situacions que estem visquent, amb gent que cada cop té més difícil arribar a final de mes. Si abans de la pandèmia a Catalunya ja hi havia més d'un 20% de la població que vivia sota el llindar de la pobresa, després d'aquest any, no? Es fa difícil ara encara calcular-ho, però podem imaginar o intuir que els números seran molt pitjors. Gent, doncs, com deia, sota el llindar de la pobresa, gent que ara està a ERTOs, però que molt probablement acabaran sent persones sense feina, o perquè les empreses tancaran, o perquè en aquestes múltiples negociacions cada cop que s'ha de prorrogar el termini dels ERTOs la patronal acabarà guanyant i per tant evitar que durant uns mesos no hi hagi acomiadaments no es produirà. No? Per tant, anirem veient com això cada cop és pitjor. Veiem, no? Com tenim una crisi sanitària que la Núria ho explicava, no? Però que no és casualitat, aquesta crisi sanitària. Té a veure amb anys de polítiques de retallades, però també d'una construcció d'un sistema sanitari o de salut a Catalunya basat en una gran part privatitzada, li diuen externalitzada o li diuen col·laboració público-privada com a eufemisme perquè soni agradable a les nostres oïdes, però és privatitzada, on per tant es permet i s'accepta que hi hagi qui faci benefici amb un dret fonamental com és el dret a la salut. Però veiem també una crisi democràtica on més enllà de la gran repressió al moviment independentista els darrers anys tenim també tot el que és la repressió històrica a la dissidència política, però veiem també com el primer que ha fet o han fet tots els estats o tots aquells que ostenten el poder per frenar una pandèmia, no? Que ha estat retallar en drets i llibertats individuals, no? I per tant tornar a posar una mica, no? Aquesta doctrina del xoc on tot és punitivista, no? I es busca reprimir en lloc de generar mesures socials i econòmiques perquè la gent pugui respectar les mesures. I després una crisi ecològica o climàtica de la que érem conscients abans, però que hi ha poques lectures que la facin així. La pandèmia no és casualitat. No? També hem de tenir en compte que els efectes de la nostra acció en la natura genera canvis i que hem de poder entendre també una mica com que aquesta pandèmia o possibles coses que puguin sorgir tenen a veure també amb la crisi climàtica i la crisi ecològica i per tant que cal que de manera urgent hi posem remei o hi apliquem certes mesures. No? I per tant, davant de tot això, cal, o nosaltres plantegem que cal donar resposta i per tant, per això hi ha unes eleccions el 14 de febrer, entenem que les eleccions del 14 de febrer són una eina, no són la finalitat en si mateixa i que calen moltes més coses. No? Però què ha vingut a fer la CUP o per què es presenta la CUP ara i per què la CUP planteja que cal un nou cicle? No? Per què diem un nou cicle? Què vol dir això? Doncs entenem que portem 3 anys d'un govern de la Generalitat absolutament esgotat, que ha fet fallida i que en lloc d'avançar ha retrocedit, no? I per tant ha anat enrere amb tot allò que abans de la tardor del 2017 havíem assolit i que per tant cal capgirar això. I que cal sobretot posar 3 coses sobre la taula. Una és
un rescat social. És a dir, què venim a fer? Doncs a posar les eines per generar un rescat social perquè tothom pugui tenir un sostre on viure i algun mínim ingrés o alguna cosa per menjar, és a dir, que hi hagi el bàsic garantit. Després entraré a explicar una mica més, però venim també a començar a posar la transformació necessària del país per sostenir qualsevol nova crisi, per tant, per transformar el sistema sanitari, però alhora també per garantir que tenim un sistema públic en general que garanteix drets bàsics i essencials i, per tant, que la llum, l'aigua i el gas són serveis públics i són de gestió pública, estan en mans públiques i, per tant, són de totes perquè són béns comuns. I, finalment, venim a que l'independentisme torni a recuperar la iniciativa. El que no pot passar és que, més enllà de les grans mobilitzacions, el judici del Suprem, la sentència del Suprem, que la setmana passada el Tribunal Constitucional torni a suspendre una llei avançada socialment, que era la que garantia el lloguer social per totes aquelles persones que anaven a ser desnonades, i aquí no passi res. És a dir, que ens tornem a trobar o veiem un altre cop com davant de qualsevol intent d'avenç social, malgrat sigui moderat, malgrat segueixi sense ser una llei que garanteixi el dret a l'habitatge com a dret fonamental i no com a mercaderia. Malgrat això no sigui, però que avançava mínimament, que ens seguim trobant els murs del règim del 78, dels poders de l'Estat que limiten sistemàticament qualsevol avenç. I, per tant, cal que l'independentisme tornem a recuperar la iniciativa. Aquests són els 3 pilars bàsics amb els que nosaltres entenem que cal donar resposta a partir del 14 de febrer, que per això les eleccions són importants, però que cal també que no sigui només la CUP que faci això, sinó que entenem que en la majoria de coses hi ha també col·lectius i moviments i que cal també que la gent s'organitzi i treballi a fora de la institució, perquè hi pugui haver la sinergia necessària que és la que sempre ha fet avançar. La ILP d'habitatge s'aprova al Parlament, sí, s'aprova a una institució, però no s'entén sense un moviment per l'habitatge organitzat. Aquí a Terrassa, la lluita per la creació de l'empresa pública de l'aigua no s'entén sense un moviment organitzat i després gent que dins la institució hi doni resposta, però cal les dues coses. I per tant, és l'altra cosa que jo volia remarcar, que no és només votar i ja està, i que ja serà prou complicat votar el 14 de febrer, sinó que cal també que continuem organitzant-nos. Sobre el rescat social, i vaig xerrant bastant, crec jo, esperant que arribi la Maria, però sobre el rescat social, pilars bàsics. Un és la renda bàsica universal. Durant molts anys ha existit un moviment que tampoc era molt ampli que defensava una renda bàsica universal. En el marc de la pandèmia i del primer confinament va sorgir molt la idea d'una renda bàsica de quarantena, de poder garantir un ingrés per tothom independentment de les seves condicions, per tant, incondicional, per garantir que tothom podia fer el confinament, perquè si no ens trobàvem tota la gent que treballant en certs llocs havia de sortir de casa i per tant no podia respectar el confinament, o gent que viu i sobreviu gràcies a l'economia submergida que per culpa de les restriccions estava veient limitat la seva capacitat de sobreviure. I per això d'aquí ha tornat a sorgir de manera molt clara el moviment en defensa de la renda bàsica universal i nosaltres entenem que la renda bàsica universal és un dret que cal posar al centre del debat polític i que alhora, econòmicament, és factible. Vull dir que no és una cosa que no es pugui pagar amb les condicions actuals, sinó que hi ha diversos estudis de gent experta que han pogut analitzar com amb un tipus d'IRPF, amb una sèrie de condicions que es podria fer, el 80% de la població hi sortiria guanyant i només el 20% més ric seria el que hi perdria. Que
que ja ens sembla bé en aquesta voluntat de redistribuir la renda, no? I per tant la renda bàsica universal és una eina que ens serveix per redistribuir renda, però alhora nosaltres també la concebem com una eina antiracista, perquè podem establir una renda bàsica o un ingrés incondicional també per totes aquelles persones que portin un any de residència aquí, per exemple, independentment, vull dir, visquent aquí, no de residència, independentment de la seva situació administrativa, però també és una eina feminista perquè permet reconèixer el treball reproductiu majoritàriament de les dones, però també és una eina que serveix en la lluita pels drets laborals perquè permet poder dir que no als treballs precaris, perquè ara sembla que estem obligats sistemàticament a acceptar treballs precaris per poder tenir un mínim ingrés i per tant això ens generaria una capacitat major, entenem, en molts dels empresaris o de les grans empreses perquè la gent es pugui plantar i dir no, això no és acceptable, ara en canvi. I finalment també pot ser una eina ecologista en aquesta idea que jo plantejava de la crisi climàtica. És a dir, ara mateix veiem com ha existit i existeix un despoblament de molta part del món rural per culpa de les dificultats d'accedir a feines dignes en certs llocs, alhora perquè són en molts casos feines temporals, basades en el turisme rural o etc., on per tant l'ingrés és molt precari però alhora és discontinu, i per tant a partir d'això et permetria que la gent pogués viure en determinats llocs on ara mateix les condicions laborals o l'accés a feina és diferent i per tant redistribuir o que no despoblem més certes parts de Catalunya i per tant l'equilibri poblacional podria ser més sostenible. I és en base a tot això que plantegem que la renda bàsica es pot fer. Alhora també que la renda bàsica universal ara mateix és una eina que ens permet discutir la necessitat de sobirania econòmica i financera que tenim des de Catalunya, perquè ens planteja un debat competencial amb l'Estat. Nosaltres diem, econòmicament és factible. Catalunya, econòmicament, podria pagar la renda bàsica universal. I aquí hi haurà un debat amb quina és la capacitat real que l'Estat permet i, per tant, de nou, veiem com el règim es nega o posa sobre la taula que abans va la seva capacitat de decidir o la seva recentralització que no el garantir vides dignes i alhora també posa de manifest la voluntat real de molts partits que parlen de posar la vida al centre o que de l'economia per la vida, etc., a veure si realment tenen voluntat de fer això. Però nosaltres seguim creient que aquesta és la millor opció. Rescat social en matèria d'habitatge. Com pot ser que encara a hores d'ara hi hagi pisos buits en mans de fons voltors, fons d'inversió i la gran banca? És inexplicable com després de tants anys de legislacions en relació al dret a l'habitatge, amb la voluntat de garantir que hi ha un mínim accés a moltíssima gent, encara a hores d'ara no es puguin expropiar pisos buits en mans d'aquells que especulen amb l'habitatge. Aquesta és una. I si partim d'una anàlisi de que vivim una emergència habitacional, perquè vivim una emergència habitacional quan fins i tot en situació de pandèmia hi ha hagut 800 desnonaments l'últim trimestre de l'any 2020, si veiem això, hi ha capacitat i hi hauria capacitat legal aduint emergència habitacional d'expropiar aquests pisos. Per tant, això, que és posar això sobre la taula, a part de, evidentment, dotar d'un parc públic d'habitatge a Catalunya
que superi la miserable xifra del 2% que hi ha ara mateix. I parlem de parc públic d'habitatge, no d'habitatge de protecció oficial, perquè entenem que són coses diferents. L'habitatge de protecció oficial continua estant en mans d'empreses privades i per tant que el que cal és que sigui l'administració, per tant l'Estat en aquest sentit, els poders públics els que posin o garanteixin aquest dret com a única via de treure l'habitatge del mercat i posar-lo com a dret fonamental. En la part de transformar, alguns exemples, no m'extendré molt més perquè ara sí que m'estic enrotllant molt. Dos coses. Una té a veure amb serveis públics que siguin de gestió 100% pública. I l'exemple clau és, ara mateix la sanitat, en trobaríem d'altres, o el sociosanitari. Hem vist un sistema de residències que ha fet fallida per tots costats, on hi ha hagut milers de morts a les residències perquè estan absolutament, o de fa anys s'han externalitzat, s'han privatitzat, estan en mans de, en molts casos, grans empreses sense cap tipus de control públic. La primera part és gestió pública de les residències. De fet, n'hi ha bastantes que són de titularitat pública però externalitzades on la gestió s'ha cedit. Per tant, aquest és un primer pas. Gestió pública de les residències. I en lògica de sanitària o de sistema sanitari comencem a desmuntar consorcis, però alhora també comencem a recuperar la gestió de molts concerts sanitaris amb fundacions o empreses que n'hi ha alguns que fins i tot s'estan a punt d'acabar. Fa alguns anys, en el 2016-2017, la legislatura en la que jo era diputada, es va fer famós el conseller Comín per ser el que ell s'anunciava el conseller de la desprivatització, que deia, perquè va posar sobre la taula que les empreses amb ànim de lucre deixessin de gestionar hospitals suposadament de la xarxa d'utilització pública. En aquest cas era la Clínica del Vallès i l'Hospital General de Catalunya. Però va obviar una part. Això era Quirónsalud, que és una multinacional, de fet, de la sanitat, va obviar que Quirónsalud gestiona també un hospital a Barcelona de la xarxa d'utilitat pública, un hospital on el clínic deriva moltíssims casos. Un hospital que quan hi entres està ple d'anuncis de mútues privades. Un hospital que quan entres, amb la teva targeta sanitària de la seguretat, o sigui, del Siscat, de la Seguretat Social, tu te n'adones fàcilment que si tinguessis a la butxaca una targeta de la mútua, de la teva mútua, aniries molt més ràpid. I per tant seguim tenint això. Aquest és un cas flagrant perquè segueix sent Quirónsalud una multinacional de la sanitat. Però trobarem fundacions privades que diuen que són sense ànim de lucre. Mútues que diuen que són sense ànim de lucre. Consorcis entre administracions públiques que diuen que són públics però que regeixen pel dret privat. Trobarem infinitat de formes administratives que són les que gestionen la sanitat pública del nostre país. De fet, en lògica hospitalària, és a dir, la majoria d'hospitals estan en mans d'aquest tipus de fundacions, no en mans 100% públiques. I per tant, aquí cal començar a desfer tot això i si no es vol fer de cop perquè es considera que s'hauria de pagar en aquestes empreses, nosaltres entenem que no, però es pot anar mica en mica a cada cop que s'acabi un contracte, no renovant-lo i recuperant les infraestructures que en la majoria de casos són hospitals construïts amb diners públics que després ha gestionat l'empresa, o en molts casos la maquinària s'ha pagat a través de subvencions públiques que després es queda l'empresa. Per tant, que això podríem fer-ho. I una altra, i acabo, seria una banca pública. I una banca pública per què?
no per reproduir l'esquema de les caixes d'estalvi que ja coneixem i que ja vam viure, sinó una banca pública que sigui democràtica i que per tant respongui als interessos col·lectius, però una banca pública que tingui capacitat d'incidir allà on vol invertir i que per tant respongui a les prioritats polítiques, socials i econòmiques del moment. Ara, què és necessari en aquest país? Un pla de reindustrialització, un pla industrial que aposti per la transició ecològica. Vam veure en plena pandèmia com no teníem ni capacitat de fer mascaretes, que no tenim cap tipus de sobirania productiva ni de capacitat productiva pràcticament. Per tant, una banca pública que invertís en el tipus d'indústria que el país necessita i un tipus d'indústria que respectés drets laborals, que tingués clar que cal una transició ecològica, que per tant no es tracta de produir perquè sí, sinó que tinguem en compte també l'equilibri territorial, etc. I per tant, són tot d'elements que entenem que són necessaris per transformar els fonaments del país i començar a avançar en aquesta necessitat de construir sobirania més enllà de la lògica de la sobirania nacional i política, perquè sense sobirania econòmica o productiva tampoc serem sobirans, i que per tant cal començar també a posar aquestes eines sobre la taula. A mi el Comín, i ho dic amb el Toni, vull dir que ara que jo tinc molt bona relació personal amb ell, però en el seu moment, quan discutíem fa anys sobre el sistema sanitari català i la necessitat de desprivatitzar, on nosaltres posàvem sobre la taula que era un sistema ja de per si, des de la seva creació, pensat en una lògica neoliberal privatitzadora, perquè encobria tota una sèrie d'elements que no responien al bé comú, i ell, com de fet ha defensat sempre també Esquerra Republicana, defensava la diversitat de proveïdors com una cosa bona del sistema, que la diversitat de proveïdors és positiva. Ella em deia, és que Eulàlia, tu defenses, o sigui, el model de sanitat 100% pública gestionat per l'ICS és un model franquista. Jo defenso el model de la República, perquè la majoria de mútues provenen de la República. Aquesta era, vull dir que, per això, ell què et va dir el 2016? Que la mútua era molt transparent, clar. Hola, Maria. Disculpeu, no he pogut arribar abans, però bueno, us he deixat en bona companyia, seguríssim. Jo venia amb la idea de parlar, i sobretot a Terrassa, d'on és el poder real. Heu preparat una taula rodona que parla precisament de com estem perdent drets. I aleshores, per nosaltres, és molt clau saber que quan entrem a la institució el poder no és allà. Al final nosaltres pensem que entrar a la institució serveix per posar aquesta institució al servei del poder real, que és el poder popular, que són aquelles persones que a les ciutats participen d'espais comunitaris, com podria ser el Consell d'Entitats Ciutadanes o com podria ser milers de col·lectius, bueno, milers no, però bastants col·lectius que tenim en aquesta ciutat, i són espais on les decisions es prenen d'una manera molt diferent al que segurament hem estat veient quan està un a dins del Parlament, que les decisions es prenen de vegades en base, per no dir pràcticament sempre, en base a determinats interessos econòmics o a determinats interessos o pugnes de poder. I per tant hi ha espais de veritat on la gent pren decisions pensant en la comunitat. I per nosaltres la nostra candidatura, el nostre projecte neix d'això, neix d'aquestes lluites compartides, col·lectives, i per tant sabem que només entrant a la institució, només governant, això seria poc honest dir-ho, nosaltres no asaltaremos los cielos ni arribarem sols enlloc, perquè la CUP no és ningú
sense aquestes lluites compartides i sense un moviment per l'habitatge fort, sense una taula de l'aigua aquí a Terrassa, que mai s'hagués municipalitzat l'aigua en aquesta ciutat, sense uns moviments socials que es van passar molts anys denunciant l'especulació immobiliària, també amb una acció política com l'ocupació, però que també van denunciar el model policial que representava el grup d'intervenció especial. I és quan arribem a la institució i posem de manifest aquest poder popular, quan expliquem que fa molt de temps que els moviments socials treballen per una cosa concreta, hi ha aquesta pressió popular, que som capaces de canviar les coses. I per tant, la meva intervenció anava dirigida amb que nosaltres no serem mai res sense el poble organitzat, que en realitat sou molts de vosaltres, perquè ja us conec i hem compartit determinats espais. I no m'allargo més. Jo crec que hi ha un problema amb les universitats, i com a universitari ho vivim, de que el mateix sistema de privatització que s'ha viscut en la sanitat l'estem veient també en l'educació i sobretot en el món universitari, ja sigui a Catalunya com a Espanya, perquè a Catalunya, per exemple, la conselleria està en empresa. Vull dir, això tampoc és difícil d'entendre com a empresa està en universitats. I volia saber la CUP què planteja en la conselleria d'universitats i com es planteja. S'està encaminant l'educació des d'una lògica mercantilista a allò que volen les empreses i per tant a un sistema molt concret, i per tant per nosaltres en cap cas universitats hagués d'estar amb empresa, sinó que hauria d'estar amb la Conselleria d'Educació. I sobretot nosaltres entenem que el model educatiu el que ha de fer és respondre a les necessitats que tenim com a comunitat i com a poble, i no pas a les necessitats d'aquesta consecució de beneficis sense aturador. I per tant, per nosaltres és igual d'important que hi hagi determinades professions que el que facin és perseguir que totes puguem tenir vides dignes. I en canvi el que veiem ara és que totes aquelles professions que van encaminades a treballs que són més valorats socialment són les que es posen més en valor. I més valorats socialment vull dir remunerats. I això lliga molt des d'una perspectiva feminista o des del que diríem l'economia per la vida o una altra manera d'entendre el món en el que vivim, doncs per nosaltres és molt més important aquells treballs que socialment sostenen la vida. I avui en dia aquests treballs que socialment sostenen la vida són els més menystinguts a dins de la nostra societat. I per tant ens trobem en una situació en què, per posar un exemple, una persona que potser treballa en una cadena de producció i que fa de directiu, o una persona que fa de directiu a la fàbrica Mercedes, està molt més remunerada que una persona que està desenvolupant els treballs d'envelliment i dependència, ja sigui a les residències de gent gran, ja sigui al servei d'atenció domiciliari, i per tant aquests treballs han de ser els més socialment valorats perquè són aquells que sostenen la vida. I avui està absolutament invertit aquest ordre de prioritats. I això ho explico relacionat amb les universitats perquè si a la universitat posem més en valor la formació en determinats treballs que el que volen és aconseguir una acumulació més gran de capital i no un major benestar per les persones, doncs aleshores estem generant un sistema educatiu que el que fa és assegurar i apuntalar el sistema capitalista i no pas un sistema diferent en el que puguem viure d'una altra manera, perquè si alguna cosa tenim clara és que si les coses segueixen tal com estan no tenim present però tampoc tindrem cap tipus de futur. Hi havia una pregunta. Sí. I un tema que no hem tractat, se'm sent? És l'apartat de serveis socials. Serveis socials, almenys aquí a Terrassa i per les notícies que tenim nosaltres, estan col·lapsats. Serveis socials no funciona mínimament. Suposo que és falta de personal, falta de recursos per ells.
I ho dic des del punt de vista perquè nosaltres estem en una associació de veïns, se'ns acosta molta gent sense papers, que els enviem a serveis socials i no tenen sortida, no els poden ajudar o no reben ni contesta. D'entrada ja no reben ni contesta, vull dir que casos nous no reben ni contesta. Per una banda això, i nosaltres com ho treballaríem tot això, i que potser també s'hauria de posar a mà dintre de serveis socials com funciona el tipus d'ajudes que donen, si només assistencialisme pur i dur quasi, perquè no poden arribar més potser, que no tenen culpa al personal, suposo que és la gestió que es porta des dels ajuntaments o des de la Generalitat. I un altre tema seria els de les persones emigrants que no tenen papers, les persones sense papers, com hauríem de gestionar tot això, perquè si no porten 3 anys no poden demanar ajudes, si no tenen padró a vegades tampoc poden arribar a serveis socials, no tenen enlloc on viure perquè no poden pagar-se un pis, és un peix que es mossega la cua, ja suposo que sabem totes com funciona, però que és un tema que és flagrant de tocar i de posar-hi mà. Vale, a veure, intento contestar tot, el que passa que els dos temes podrien donar per una altra xerrada sencera o més. No, però jo diria, és evident que part del problema que tenim amb serveis socials té a veure amb un entramat administratiu i amb un sistema d'ajudes que és de tot menys eficient. D'aquí ve també la proposta de renda bàsica universal com a dret i no com a caritat, perquè el que fa és evitar i estalviar tota la resta de prestacions. És a dir, ja no és tant que necessitis una prestació per cada cosa, sinó si tu tens dret a existir. O sigui, reconèixer el dret a l'existència, no? Doncs això, i per tant, evita tot el que té a veure amb totes les transferències monetàries com a ajudes que es donen i per tant estalvia l'escena aquella d'Astèrix i Obèlix i les 7 proves, però, i per tant agilitza serveis socials i alhora a cadascú de nosaltres ens dona un mínim. Després hi poden haver altres necessitats amb serveis socials que evidentment hem d'abordar, però hi ha una part del col·lapse que ara genera que jo crec que, o nosaltres creiem que estaria subsanat o pal·liat. L'altre element que hem de tenir en compte també és en quines condicions treballen o està el personal de serveis socials i en quants casos és personal externalitzat, subcontractat i per tant que treballa en unes condicions absolutament precàries i que que una administració pública no hauria d'admetre. Per això també cal posar de relleu la necessitat de recuperar la gestió de tots aquests serveis. És a dir, el cas flagrant a la gran majoria a pràcticament tot arreu a Catalunya té a veure amb el servei d'atenció domiciliària, que és dels que està més externalitzats, un servei que amb una població cada vegada més envellida, però també amb les situacions generades per la pandèmia, han treballat en unes condicions molt precàries, on en molts moments aquest personal no tenia ni EPIs ni el material bàsic per poder accedir a veure a la gent i cobra sous de misèria. I per tant aquests són alguns dels elements a posar sobre la taula en el debat sobre serveis socials, és a dir, com els concebem, si els concebem com a caritat o si els concebem com uns espais generadors de drets, i per tant que garanteixen drets, i aquí crec que hi ha d'haver el debat, però alhora també és prou precarització, per tant prou externalització, i simplifiquem tot l'entramat de prestacions que existeix a través d'una renda bàsica universal que deixi de ser caritat. I amb tot el que té a veure amb població migrada, és evident, és que el que ja no hauria d'existir és la llei d'estrangeria, que continua estant vigent i en vigor, que provoca moltes de les situacions que vivim. L'altre és, no haurien d'existir municipis que posin impediments al padró, i encara passa molt, massa. És a dir, a part del de Premià, que es va fer famós fa poc, hi ha molts municipis que no és que es neguin, però que hi posen moltes traves i moltes dificultats per
facilitar el padró. I per tant aquest és un altre element i això hauria de ser un dels temes. Nosaltres amb la renda bàsica universal sí que plantegem que un mínim temps aquí, però que sí que és cert que podem començar a innovar o a pensar eines com poden ser carnets de ciutadania o altres coses que permetin que un migrant en una situació administrativa irregular tingui accés a serveis bàsics, perquè hauria de ser... I no sigui només accés a la sanitat en matèria... O sigui, si és urgència i no accés al sistema sanitari si no és una urgència mèdica. Home, no, perquè la prevenció també és una manera d'evitar urgències, per tant, que és clau. No sé si vols dir... Bueno, potser explicar com hem vist que determinades empreses multiserveis que en un moment van fer negoci del boom immobiliari, com podria ser el grup ACS de Florentino Pérez, veu que amb la bombolla immobiliària la plusvàlua o el benefici que pot extreure de l'especulació immobiliària pot ser ampliada amb el negoci dels serveis públics i a poc va guanyant terreny en empreses de neteja, en empreses d'inserció de dones preses, per exemple, i ho fa tot des d'una lògica mercantil, i com a poc aquests serveis públics es converteixen en un nínxol de mercat molt interessant per determinades empreses que es van enriquir en determinat moment a costa de generar la crisi que vam patir el 2008 i que avui encara ens està retornant amb una nova crisi accelerada per la Covid-19. Com el capital privat cada cop té més incidència dintre de les universitats, ara actualment ens estem trobant que ens estan intentant colar molts graus d'èlits que venen derivats del 3+2 de quan el Pla Bologna, i en aquests graus d'èlits venen impartits en la seva majoria en llengua anglesa. Llavors, com això afecta a la pèrdua del català a les aules i quina seria la proposta de la CUP envers aquesta problemàtica i a la defensa de la llengua. Bé, doncs, per nosaltres això també és un element molt clau. Una de les propostes pilar del nostre programa polític és precisament la defensa de la llengua. Cada vegada més, precisament, aquesta focalització, com deia el company, la cultura com una eina de transformació social, com una eina de poder compartir comunitat en determinat moment, doncs també és molt important. I per tant, quan la universitat cada vegada s'elititza més, es mercantilitza més, és evident que la llengua anglesa té més cabuda. Nosaltres no tenim res en contra de la llengua anglesa, no tenim res en contra de que sigui aprendre més llengües. Això mai ha d'anar en detriment d'una llengua com el català. I per tant, que puguem arribar a la universitat i ens trobem amb que no s'estan complint amb els mínims que estableix la normativa vigent per impartir classes en català és una cosa que entenem que cal lluitar amb determinació fins a les últimes conseqüències i a més posant com a condició indispensable des de la lluita també poder mantenir aquests mínims que ja són molt de mínims a la universitat. I per tant, per nosaltres el coneixement sempre serà benvingut, no és la posició que moltes vegades defensa Ciutadans, que sembla que li faci mal a algú aprendre dues llengües. No, tot el contrari, quantes més llengües i més cultures coneixem, molt millor. Ara, això mai ha d'anar en detriment d'una llengua que ha sigut tan maltractada com la nostra, sobretot al conjunt dels països catalans i al sud dels països catalans. Hi ha alguna intervenció més? Algú voldria fer alguna pregunta, alguna opinió? No? Doncs posem punt i final a l'acte. Agraïm-vos les dues haver vingut, algunes més que altres. Molt ben dit, David. Dic de venir, l'agraïment és el mateix. Molt ben dit. Els quatre ponents que hi ha hagut a l'inici i a tots vosaltres per haver vingut i haver participat en aquesta taula rodona. Moltes gràcies. A vosaltres.